Hola, molt boines a tothom, videoviciades i videoviciats, bailetes i bailets, marrecs i de més quitxalla. Benvinguts un dimecres més, un dimecres retro, dimecres indie, aquí a Videoviciats amb lo Jordan. Què tal, com esteu? Molt agrupal, sí, el que passa que, clar, lo grupal és precisament això, grupal, i si hagués de fer directe cada dia, el que no faré és fer-lo a Videoviciats. Ja faig més... Pensa que aquest canal, quan vam començar, érem 4. El Jou, la Marta, el Jaime i un servidor. La Marta va ser la primera que va caure, doncs, bueno, perquè no li venia de gust, estava pendent d'això i tal, una pena, perquè era divertit veure-la jugar. Tens els vídeos a YouTube, una noia molt maqueta, amiga de fa molts anys. Després el Jaime, entre que va ser pare de l'Oliver I, de la FAI després, que estava estudiant oposicions pel funcionariat, que per sort les va treure i tal, ara diu que més aviat que tard vol tornar a començar a fer directes una altra vegada. I el Jaime, a més, era molt guai, perquè el Jaime parlava de còmics i d'altres coses així friquis molt xules. I a més, també amb mi teníem una secció i amb un altre amic, amb el Samarra, que parlàvem de la sèrie del senyor no sé parlar, del senyor dels anells de poder. I la nostra intenció era analitzar més sèries basades en el món del videojoc, com Fallout i de més, però pues, el que diem, la puta vida, pues, no nos da, no nos da. I després està el Joe, que primer va començar fent jocs com jo, qualsevol joc, però després es va centrar molt amb el tema dels jocs de lluita, perquè tenia ganes d'agafar li vaig donar 3 o 4 idees, el tema del gran torneig de les arts marcials i tot això, més o menys va ser idea meva, igual que la música de la intro, tot això ho tenia jo pensat per fer-ho jo, però quan encara no estàvem videoviciats, quan volava jo sol. Però al final no ho vaig fer mai i li vaig explicar i em va dir, hòstia, doncs jo ho faria, dic, doncs endavant, no cap problema, agafes la meva idea i l'explotes. I ho ha fet millor del que ho hagués fet jo, sincerament, perquè a part que ell domina l'edició de vídeo i de més, i també té don de gentes i cau molt bé, al viure a Barcelona i a relacionar-se amb gent com se diuen, els de Fighting Barcelona, ara no recordo com se diuen, doncs, realment els seus streamings tenen bastant més públic que els meus per això, perquè ell ha picat molta pedra per arribar a molta més gent, val? Gent, òbviament, del mundillo dels fighting games, o sigui, es va centrar en això i amb això, i per això ara que he vist que tornava a tindre inquietuds de poder fer streamings d'altre tipus, d'humor, de cinema, del que li vinguin gana, per això va reprendre el seu canal privat, el canal de Joe Belsa, ¿vale? Però bàsicament vam començar així, o sigui, el Joe es va passar aquí al Little Nightmares 1, es va passar uns quants jocs, el Day of the Tentacle i tal, i un dia parlant així offline i fora doncs, li vaig explicar aquesta idea que havia tingut jo amb els jocs de lluita, però entre que no tenia ni temps ni ganes de gestionar-ho, i em va dir, hòstia, doncs te sabria greu que agafés jo aquestes idees i li donés 2 toms i ho explotés jo, i vaig dir, faltaria més, en van. Simplement la meva idea va ser la secció com a tal, que es digués el gran torneig de les arts marcials i que la intro fos la cançó de Bola de Drac de Somni de tu de ser el millor del món. I bueno, després ell va fer el muntatge i tota la pesca. Sí, el Jou, a més, és un crac. El Jou el conec de fa molts anys, i la Marta també. El Jaime el vaig conèixer arrel de Videoviciats perquè és amic del Jou. O sigui, el Jaime i el Jou viuen a Barcelona i jo no, jo visc a Reus i la Marta també. Bueno, jo ja no visc a Reus, però sóc de Reus i la Marta també. Bueno, en fi, la vida va fer que ens trobéssim fa molts anys, però no perquè fóssim amics de la infantesa ni de l'escola. Vale? Mira, ja que et tinc al xat, què tal l'àudio? Vaig estar barallant-me bastant amb el micro, que tot ara també he estat fent bastantes proves. Jo crec que ara no s'atura i se sent bastant bé, però m'agradaria... Jo ara visc a Hospitalet de l'Infant, amic Ravero. Algo millor, no? Però podria estar encara millor, veritat? No sé si puc pujar una mica el volum. A veure, si pujo una mica el volum, s'atura o se sent bé? I disculpa, que sempre us faig treballar la gent del xat. Podria ser que algo més net, oi que sí? Jo vamos, ho vaig estar trastejant. Per cert, mentre baixa-lo una mica, vale, el poso al mig. Vale, què tal aquí? Ja em dius. L'allunyo també una mica de mi per no tindre'l tan a prop. I aprofito per agrair a l'amic... com es diu? L'amic...
Ja ho he perdut. Un segon. Els Marcianitos TV. Els Marcianitos TV! Moltíssimes gràcies pel follow. Ha fet follow mentre jo estava editant, fent proves. No estava en directe, però com que ja tenia obert a Streamlabs, m'ha arribat l'alerta igual. I m'he fotut un susto, dic, cony, qui s'ha subscrit? I dic, no, era un follow. És curiós que quan algú fa follow, si tens obert l'Streamlabs, encara que no estiguis fent directe, t'arriba l'avís igualment, saps? Perquè clar, ens ha fet follow offline, o sigui, sense que ningú estigués en directe. De fet, ja et dic, estava jo... Ara millor, no? Vale, ho deixo així, pues, te faig cas, Ravero, que a més jo sé que tens bona oïda. Vale, acabo... Estic fent una mica de temps perquè la Tània m'ha dit que arribava una mica tard avui a casa i vull que estigui ell al xat i ara t'explicaré el per què, Ravero. La cosa és, primer amb 4, la Marta i el Jaime van caure pues, per assumptes personals, perquè no tenien temps, no els hi donava la vida, perquè no tenien ganes, pel motiu que fos, i vam quedar el Joe i jo. El Joe es va quedar un dia de la setmana jocs de fighting i jo primer, si no recordo malament, crec que feia dimecres i diumenges. Però al final els diumenges els vaig canviar per dilluns. I la meva premissa, pràcticament des del principi, sempre va ser un dia de la setmana fer jocs moderns o actuals i l'altre dia de la setmana fer jocs retro o indie. Tot i que és veritat que a vegades faig podcast, a vegades faig especials o unboxings, he fet diverses coses. I aquestes diverses coses sempre les he encabit el dimecres. Després, és veritat que jo tenia una secció amb el Samarra i amb el Jaime els diumenges, quan hi havia els Anells de Poder a Amazon Prime, quan estrenin la tercera temporada tornarem a fer la secció de debat, d'acord? I després, la Isa amb mi ha fet diversos gameplays, diverses sèries, la de Elite Takes Two i la de... Bueno, de fet, dues, crec recordar. Sí, Elite Takes Two i la Way Out. I va fer algun vídeo amb mi també d'alguna... Per exemple, quan vam anar al Mikado de Navarra o a la Retro Barcelona, que vam fer podcast els dos sentats junts. I la Isa també ha fet algun directe ella sola, que de fet segurament li farem un layout per ella, el Jou ja va dir que sí, que la integréssim a la família Videoviciats, i ella quan tingui una miqueta més de temps i d'allò, doncs també portarà gameplays i de fet té moltes ganes de fer directes. I ara ja té un PC preparat per poder-ho fer, no dependrà del meu PC, així que més aviat que tard tindreu a la Issa també per aquí fent directe, d'acord? Vale. Dit tota aquesta xapa i posat-nos en situació i haver-te explicat a tu, Robert, una mica el què de Videoviciats, bé, clar, Videoviciats va néixer l'any el 21, va ser? Crec que sí. El primer directe crec que el van fer gener del 21. O febrer del 21, ara no recordo, però portem ja uns anyets a lo tonto. Vale, dit això, jo una de les sèries que em vaig passar aquí al canal va ser el Blasphemous. Per cert, una última pregunta, Ravero, i perdona'm. Vale, espera, a veure què m'has ficat. Novetats breus gamers, vale, he començat el The Last of Us 2, per fi, molt bé. M'he passat el Mystic Quest de Game Boy, el Final Fantasy, que aquí va arribar com a film Mystic Quest. No, mentira, el Seiken Densetsu, no? El Secret of Mana, que aquí va arribar com a Mystic Quest i als Estats Units com a Final Fantasy. Però en realitat és de la saga Mana. I he aconseguit una còpia del Tsushima de Play 4 en nou i el Fire Emblem Three Houses presentat bé de preu. Ah, molt bé. El Three Houses el tinc, de segona mà el vaig comprar, i bé de preu també, perquè és un joc caríssim a dia d'avui, però el tinc pendent de començar. No, el meu sí que és edició espanyola, segur, perquè el vaig pillar al game. Bueno, no, això no és garantia de res, però era edició espanyola. Però vamos, per exemple, jo l'expansió l'expansió del Xenoblade Chronicles 2, el Torna, la tinc edició britànica perquè era molt més econòmica. I nou, el vaig comprar nou. Algo així em va costar a mi el Three Houses, Si van ser 40-50, tenia en compte que ja estava especulat quan jo el vaig comprar, Exacte, té 3 noms diferents, depèn de la regió, és un clàssic això, a l'època passava molt. Vale, la pregunta que et volia fer, Ravero, sents petardeos? Allò... Perquè jo sí els sento, i crec que és el cable HDMI que estic utilitzant per capturar... Ah, bueno, potser no els sents... Vale, no els sents perquè tinc la música del joc desactivada. Vale. Els sents ara? Perquè, clar, tinc la Switch connectada a la capturadora i crec que el cable... Sents algú brut, que sí? No seria un petardeig. Mira, anem a fer una prova diferent. Surto un moment del joc.
i el tanco i jo què sé, vaya... Hòstia, sento l'àudio amb lag. El menú el sents bé i net. Vale, doncs ja està. Llavors segurament has pujat el volum. Hòstia, t'ho agraeixo molt, Ravero, t'ho agraeixo molt. No sé, el que sí que trobo que l'àudio, o sigui, el gameplay no. O sigui, el mando no. El mando de Switch, el meu mando Pro de Zelda Tears of the Kingdom, los huevos de King Kong. ¿No has jugat mai al Blasphemous? Joder. Pues vaya juegardo de la hòstia. No és perfecte, té aristes, té coses que de fet ja moltes d'elles les van polir, però em va flipar. Hòstia, no sé per què l'àudio del joc m'aporta una mica de lag. El mando, el gameplay no, que és l'important, però l'àudio sí, m'aporta una mica de lag. Bueno. Tens diners per Black Friday, vols buscar un pad de Switch 1 i un de Play 5. Molt bé, s'han de tindre mandos. Vale, vinga. Portem quasi mitja hora, 20 minuts i no hem començat el joc. Per què vull que estigui la Tània? La Tània me va fer de xerpa amb aquest joc. La Tània, quan vaig començar la sèrie del Blasphemous, li va flipar. Què fa la Tània quan li flipa un joc que estic jugant jo? El juga fora, o sigui, el juga a casa seva i, clar, juga cada dia. Llavors, òbviament, m'avança. Jo el jugo un cop la setmana, 2 hores, i ell, en canvi, juga cada dia, i se'ls acostuma a passar abans que jo acabi la sèrie. I així veu la sèrie tranquil·la sense que jo li spoilegi el joc. És una tàctica que trobo que està molt bé. Sí, també. I això que ara amb la Peque, amb la Núria, doncs té menys temps. Però bueno, l'altre dia, mentre li donava de mamar a la Núria, va matar a un monstre al nou Shinobi. O sigui que, perquè veguis que la Tània pilota jugant. O sigui, mentre tenia la nena aquí mamant, ella amb el mando va matar a un monstre del Shinobi. O sigui, imagina't. Pues sí que és veritat que el Blasphemous li va costar perquè és un joc durete i és difícil, però tot i així es va passar el joc abans que jo me'l... I llavors hi havia coses... És un joc molt críptic, té molt de Souls, i hi han coses de la trama que m'anava guiant més o menys. Tot i així vaig fer el final dolent i el final bo, per dir-ho d'una manera, o almenys dolent. Però em falta el final verdader, i per fer el final verdader tindria que haver fet una sèrie de coses que no vaig fer. ¿Vale? I ara amb el New Game Plus les faré. I a més, el bo del New Game Plus, que és l'expansió aquesta que es diu... Com es diu? Es diu Wound of no sé quantos, que jo l'he traduït en català, ferides del capvespre, que m'ha molat molt com són en català. Ferides del capvespre. Doncs sí, és una opció, Ravero, això ja et dic, jo de fet també ho feia, me'n recordo que quan seguia l'Slòbulus a YouTube, moltes vegades, quan ell feia una sèrie, jo deia, hòstia, doncs el jugo a casa jo i així quan vaig veient la sèrie no m'espoileja. Bueno, doncs m'he perdut ara. Això, el New Game Plus me permetrà, fer el final verdader, el final bo de veritat, i 2, matar determinats monstres que només apareixien al New Game Plus. Perquè el primer Blasphemous té 3 DLCs. Un que es diu... Mira, us ho dic. Tinc aquí un segonet, perdoneu, i així fem una mica més de temps. Vale, ja tenim el típic... Espera, mira, vaig a banejar un paio. Van... Vinga, fora. Amb el rotllo club del videojoc en plan club de lectura em mola molt. Sí, exacte, algo així. Però com només compro d'oferta, bueno, però Blasphemous, jo què sé, és un joc que ja fa anys que va sortir. Jo crec que l'has de poder trobar bé de preu segur. Un segon, que acaba d'arribar l'Aissa, un segon.
Vale, perdoneu. Hòstia, aquesta entrada de directe està sent llarga. Bueno, no passa res, ja em coneixeu. Que m'enrotllo com una persiana. Doncs la meva amb el The Last of Us 2 i el Tsushima és passar-me aquests dos jocs, que són els últims 4K HDR de Play 4 abans de saltar la 5. Molt bé. O sigui, la 5 encara no l'has estrenat. No obstant, entenc que deu fer poc que la tens, però bueno, és igual, encara que faci mesos, no importa. O sigui, cadascú gestiona com fa servir les coses com vol. No seré jo qui et digui quan has de començar a jugar la consola. Fa 2 anys que la tens i encara no l'has estrenat. Que bo. Home, 2 anys Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, però bueno. No, pues ja està, escolta, al final la teva part és aquesta, pues ja està. No, és millor ser pacient que deixar-se portar pel FOMO. També et diré que, bueno, no vas fer malament, perquè com que han anat pujant de preu les consoles, que això no havia passat mai a la vida, haver-la comprat fa 2 anys no ha sigut mala decisió perquè segurament la vas comprar més econòmica de lo que la venen ara. Que això també, quins pebrots, les companyies. En fi, vale. Doncs crec que ho he acabat d'explicar. Bueno, us anava a dir com es deien els DLCs. Vale, que ho era aquí el menú i ho era el PC i no he pensat a dir. Blasphemous. Bueno, hi ha un DLC. Realment que tinguin nom només són 2. Un que es diu The Steer of Down, que aquest ja el van fer, vale? I el que jugarem ara, que és el de Wounds of Eventide, que és el que us deia jo, lo de ferides del capvespre, d'acord? Dins de l'altre DLC, el The Steer of Down, hi havia una col·laboració amb el Bloodstained, el joc de l'Igarashi, que és com un Castlevania, com un Symphony of the Night de Wannabe. Molt xulo també, si no l'heu jugat, també molt recomanable, el Bloodstained, tant el Curse of Moon, o sigui, els 2 Curse of Moon, com el Bloodstained el temps passat, molt guapo, a mi m'ha encantat també. Doncs aquest joc, el Blasphemous, tenia una col·laboració amb el Bloodstained, vale? Sortia com se deia la protagonista, Irene? Ara no recordo com es deia. Però bueno, la protagonista del Bloodstained sortia dins del Blasphemous i l'havies d'ajudar. I havies de passar-te unes missions que eren les típiques missions run, que has de passar-te el nivell abans de que s'acabi un temps, i és de plataformeres d'aquestes d'habilitat, que de fet el nou Shinobi té alguna pantalla així. Doncs les missions DLC d'aquesta noia, del Bloodstained, s'havien de passar, Irene crec que es deia, ara no recordo, bueno, eren aquestes missions que es tenien que passar tota hòstia. Teniu la sèrie completa, els primers 15 capítols del Blasfem sencers a YouTube, per si li voleu donar una repassada. I ara sí, anem ja a la pantalla Jordan, i ja tenim aquí preparat. A més, si us fixeu, bueno, el pixel art d'aquest joc és magnífic. La música també està molt bé. Val. I ara, si us fixeu, si anem als extras, hòstia, l'àudio porta un retard que flipes. Això em fa una mica loco, Menys mal que almenys el mando no. Per què deu ser, tio? Això no m'havia passat mai. Espera, vaig a fer una cosa. Bueno, ho deixo, és igual, no vull enredar-ho més. Vale, si ens anem a les notes del parche, aquí teniu la herida de l'ocaso, que són el que jo he titulat ferides del capvespre. I aquí explica tot el que portava l'últim parche. Aquest és l'últim. La sortida d'àudio et surt per l'OBS o directament de la consola. És cable HDMI. De la consola va cap a la capturadora. I de la capturadora fa de pass-through al meu monitor. No sé, com que ho he muntat aquesta tarda i he fet proves, però és que aquesta tarda quan he fet proves no he notat que fallés, no ho sé què pot ser. Però bueno, és igual, si vosaltres ho esteu sentint bé, no em preocupa. I almenys el mando, si el lag el tingués al mando, otro gallo cantaria, però el mando va perfecte, així que és igual, no vull perdre més temps, que ja anem super tard, portem mitja hora i encara no he començat. Aquest és l'últim DLC de tots, d'acord? I el parche explica el que incorporava. S'ha afegit un nou final desbloquejable amb una missió completament nova, que és el final verdader, que a més és el que empalma amb el Blasphemous 2. Així que l'any que ve, 2026, us portaré el Blasphemous 2, la sèrie, que també el vaig comprar i també el tinc. A Custòdia hi ha una nova àrea anomenada Luto i Estrago, l'art s'han afegit fondos, canvis als NPCs, ha afegit personatges, ha afegit doblatge. El doblatge en castellà d'aquest joc és espectacular. Aquest fondo que veieu, si anem aquí, selector de fondo, veieu? És precisament el d'aquest DLC, el de les ferides del capvespre.
Teníem el joc quan el compraves, la versió 1.0 era aquesta, després els llevants de l'Aurora i les Lides i les Ruïnes són els dos DLCs, bueno, sí, els dos DLCs primers que van sortir, i per últim el de la ferida la ferida... Ei, hola, la Tània! Mira, has arribat just quan anàvem a començar la partida. Sí, la Tània em va fer de xerpa, me va ajudar molt, i ara espero que també ho pugui fer. Doncs bé, jugarem les ferides del capvespre, i com que jugarem a l'últim DLC, el de les ferides del capvespre, per treure el final verdader, doncs deixo el fons de pantalla que li correspon, el de les ferides del capvespre. Així que, som-hi! Comencem! Vale, he de dir que el New Game Plus el vaig començar jo offline el seu dia. I la vaig cagar. No ho hauria d'haver fet. Però també he de dir que no vaig avançar pràcticament res. Sí que em van fer triar entre tres coses, si no recordo malament, perquè això, clar, fa més d'un any. Entre tres habilitats que ja no pots canviar en tota la partida. I jo vaig triar una. Ni me'n recordo. Sé que te donaven a triar tres merdes. I jo vaig dir, pues esta. I esta és la que se quedó. Però no em pregunteu què era perquè no me'n recordo. Així que res. Ja estem aquí al principi del joc. Com podeu veure, és al ser un New Game Plus, el mapa torna a estar doncs, per descobrir. I l'únic que veieu, ja veieu, això són 4 habitacions, és el que vaig fer. Vaig matar, això sí, un monstre aquí, i aquest, doncs, ja no el veureu. Però bueno. I veieu que el símbol de la cara està com ensanguinolada? Jo crec que allò és el que vaig triar com a habilitat. Veieu, aquestes plataformes, per exemple, quan jugues per primera vegada al joc no estan, però en el New Game Plus sí que apareixen. Per què? Perquè si anem aquí, les contes del Rosari les tinc. Potser no totes, no, només tinc activades dues. No, clar, ara mateix només tinc activades dues, però perquè només puc portar 2 equipades alhora. Però tindre les tinc totes. Les tinc, o si no totes, no, totes potser no, veieu? Encara me'n falten algunes aquí. Però pràcticament totes les contes del Rosari les tenim desbloquejades. Ah, per cert, perdó. Vull anar un moment al menú d'opcions, perquè vull ficar scanlines. Clico, aquestes. A més, aquestes, perquè aquestes d'aquí i aquestes d'aquí no m'acaben d'agradar com llueix. Però aquesta sí m'agrada. L'altra sèrie, crec recordar que la sèrie del Blasphème que vaig fer, la dels primers 15 capítols, no li vaig aplicar scanlines. I mira, doncs serà una manera també de diferenciar en funció la primera vegada, d'acord? Sí, jo m'he informat una mica també, Tània, també m'he informat una mica per no cagar-la. De totes maneres, avui, òbviament, no arribarem a tan lluny. La sagada ja la tenim. Clar, heu de pensar diverses coses. 1. El trajo que porto equipat és d'aquests desbloquejables i l'espasa també. L'estètica del personatge no era així. No recordo exactament els botons, però bueno. Oh, mira com plora sang. Bueno, haurem d'anar recordant a mesura que vagi jugant. Vale, l'àudio del joc i a mi se'm sent tot bé, oi? Així que jo espero que sí, així que anem, vinga, anem primer cap aquí, que no recordo ara mateix. La sagada. Vas a fer el sopar? Molt bé. Veus, aquí és on comences el joc, i aquí he de recordar que ja me va atacar un monstre i ja el vaig matar. Veieu? Això ho tenim desbloquejat. Me'n recordo, una mica. Així que podem anar cap aquí. Però ja està. Ja no puc fer més, no? No. Bé, aquest superpower no el teníem tampoc abans. Val, bueno, doncs anem a avançar. Home, ara per Black Friday alguna oferta ha d'haver-hi. Molt bé, fins ara, Ravero. I gràcies per haver-me fet companyia i haver-me ajudat l'estona aquesta del principi del directe. Val. Anem a veure per aquí què hi ha i què hi podem fer. Ai, merda. És veritat que perquè s'activi una plataforma d'aquestes primer has d'haver trepitjat una altra.
Ai, que no m'ha donat temps. He anat prou ràpid. Vale. Vale. Clar, òbviament això, a la primera partida, quan la fas, no ho pots fer. Vale, activarem el priedie, no? Així es deien, no? Els puestos aquests. A més, ara ens podíem teletransportar, no? No, encara no. Diria que encara no podem. No, no podem. Un segon, que tinc la Isa. Val, ja torno a ser aquí. Sembla que ara sí, que l'àudio va tot bé. Vinga, doncs... L'objecte que acabo d'agafar. No sé, tio, no entiendo nada. Aquí el que tenim equipat és el cor de la segment... Vale. Si tinc equipat aquest deu ser per alguna cosa. Augmenta el... realment... Maniobra de parada, augmentant la seguretat, canvi d'esposa... No... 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 Clar, tots tenen una habilitat bona i una habilitat dolenta. Igual, pues si ja tenia equipat això, però devia ser per alguna cosa. I per últim, aquesta d'aquí... Sí, si tenia això equipat era per alguna cosa. Vale, aquí tinc tres coses. Lligades entre si per un jament trencat, aquestes llengües paren per... S'esprecs, desperten els reis... Vale. Això són lo de les arrels. Després tenim aquest, que és lo de les plataformes de sang. I per últim tenim aquest. Vale, això és per lo de les... Vale, això de moment no ens interessa perquè no estem en cap pantà. Aquest està bé, perquè si caic per un forat no moriré. El pulmó, per quan arribi a la zona del verí... Vale, i el dels cadàvers. Ah, però no m'ho puc equipar? Ah, vale, sí. Vale, m'atreuré aquest i em posaré aquest, perquè aquí m'ha semblat veure un cadàver. Exacte. A veure què s'explica. He vist a la senyora, la penitent d'or i sorgits. La del llamp, que el seu relleu cobreix els seus ulls mirant la vesprada detingut i maleït. Vale, me tornaré a equipar aquest. O sigui, em trec aquest i m'equipo aquest. L'altre només me l'equiparé quan me trobi un cadàver pel camí. La història és, què collons acabo d'agafar abans? Tia, és que és el que no entenc. Vale, aquí només tinc dues coses equipades. Aquesta que és esfera coberta d'esmalt groc, restaura la salut al destruir objectes, vale, això està guai. I l'altra, que és aquesta... Vale, si tinc aquestes dues equipades jo crec que són les... perquè... Guai, són guais. El que no acabo d'entendre és l'objecte.
Vale, veieu, ara no moriré i cauré a la pantalla de baix, que això és bien. Oh, i mira, quina potra. Quina potra. Llàgrimes de... Clar, potser em donen un objecte que ja tenia. Anava a dir, no fotem que torna a anar amb lag, el so. Llàgrimes d'enmienda. Has vist, Tània, quina xorra? M'he caigut sense voler i he aconseguit un objecte. Tio, estic flipant. Llàgrimes d'enmienda. Què és el que he agafat? Llàgrimes d'enmienda és els punts d'experiència, no? Clar, sóc gilipolles. Són punts d'experiència. I abans també he agafat el mateix. Llàgrimes d'enmienda. D'enmienda, no d'enmienda. Soc subnormal. Vale, doncs ja està, vinga, avancem. Tu, que no hem fet res. Res de res hem fet. Clar, jo m'imagino que allà on hi havia objectes importants, al seu nou Game Plus, si ja els vaig agafar, m'ho substitueixen per llàgrimes d'enmienda d'aquestes. I lo de desplaçar-se entre prèdies, pel que sigui, no ho tenim activat. El nou Game Plus. Ja està. Bueno, hem pecat una mica de tant de temps sense jugar i... Ara, aquí podem entrar. Necessites la clau de la càmera del germà gran. Vale, per obrir aquesta porta. Això ja ho vam activar al seu moment. I aquí tenim... Adeu, gràcies. Perquè és un nou Game Plus. La partida està començada des de zero. No està... Fixa't, no hi ha el mapa desbloquejat. És un nou... Ja et dic, és una partida... Vosaltres m'imagino que no vau fer un nou Game Plus. El nou Game Plus he estat mirant, a part de poder fer el final bo, si fem les coses bé, si el final bo, el podríem haver fet sense necessitat de fer un nou Game Plus. Però hi ha uns monstres que només pots matar i només surten si fas un nou Game Plus, amb lo que ni tan mal. Matarem 2 ocells d'un tret. Això ho he explicat al principi quan encara no havíeu arribat. Vinga, senyor Deo, gràcies. Incluso un penitente de sapiencia como yo desconoce lo que hay tras esos altos muros. Pero sí tengo en conocimiento que, según reza la regla, deberéis realizar las 3 humillaciones para ganar el acceso a lo que guardan. Pesaroso corazón sea, penitente. Val, jo he vist que hem de matar 3 paios abans d'arribar a la part del DLC. Hi ha un quart, que ara... Esdras, me sembla que es diu. Aquest, el tal Esdras, no l'hem de matar. Si no, la cagarem. Exacte, és això que acabo de dir-te, Tània. No matar a Esdras. Buah, ara que cauen d'una hòstia. Mira, aquí podem baixar ja. Anem desbloquejant. Mira, veus? Aquest senyor, aquest NPC no sortia a l'altra partida. Això ho vaig veure, i quan vaig veure això vaig dir merda. I és quan vaig decidir parar de jugar. Si us fixeu, mireu el mapa. Bueno, ara no es veu. Però és quan vaig dir, això ho tinc que portar a videoviciats. I aquí és on vaig decidir, ja parlo de fa un parell d'anys, La luz que traes ciega mis ojos. L'havies vist, aquest NPC, tu, Tània? Soy llamado a Gibrael, cautivo de los designios del milagro antiguo, desde que mis brazos crecieron, desde el primer crujido de mi cuello torcido.
Ok, Tània. I molt bé, Ravero. Ben, espero que hagi aprofitat bé el sopar. Vale, ok, Tània, doncs això, en teoria aquest NPC només surt quan fas un nou Game Plus. Quan fas un nou Game Plus, per lo vist no et pots teletransportar entre predies. Si el teniu ja quasi acabat... Ah, vale, perfecte. Vale, a Gibrael... Molt bé. El milagro me nombró mensajero de la saeta, sí. La saeta es la música, es la melodía genuina, pura y muy, muy antigua. Entenc que el doblatge anglès també és bo, però, joder, és que l'espanyol és bestial. Hi ha un munt d'actors de doblatge de mítics espanyols brutals. S'ha de dir, hi ha un documental que ho explica a l'amic Enrique Colinet, un dels creadors del Blasphemous, el Baxayun. Té un documental de 2 hores, molt divertit, us el recomano molt al seu canal de YouTube, Baxayun, si no el coneixeu, que parla de les dificultats del doblatge en general, cinema, però en particular dels videojocs. I aquí diu que van poder fer un doblatge tan bo perquè el joc ja ho havia patat. I en el moment que ja ho va patar, ho van poder fer amb la calma, es van poder reunir amb els actors de doblatge, pagar-los la minuta que demanaven, que no, doncs segurament doncs no era la mateixa que la que demana un random que no és professional, i poder parlar amb ells el to amb el que volien que parlessin, la història, el lore de cada personatge, perquè se fiquessin bé amb el paper i interpretessin... Perquè clar, no és només ficar veu, és interpretar. Per això són actors de doblatge. I clar, llavors amb un dels parches que van treure amb els DLCs i demés, van integrar... Jo és que el Blasphemous, ja quan el vaig jugar, ja el vaig jugar amb tots els DLCs i amb la versió GOTY, per entendre'ns. Llavors ja estava tot, el contingut. Ja estaven les aspereses llimades, el gameplay millorat i els DLCs afegits i el doblatge en castellà també. I no l'he escoltat a l'anglès, però és que tens que tindre present una cosa, Ravero. Aquest joc juga amb l'imaginari de la Setmana Santa andalusa, vale? I llavors la clau és jugar-lo en castellà. Sobretot hi ha personatges que parlen andalús al joc. Llavors té molta més gràcia jugar-lo en castellà, sumat a que els actors de doblatge són brutals. Ella es capaz de hacer que las raíces del milagro desentierren lo que está profundo, lo que ha sido ya olvidado, donde duerme lo verdaderamente prohibido, lo que os está esperando. Pero nos encontramos en un mero aposento abandonado. Tras nuestro encuentro, el milagro me llevará donde la saeta podrá resonar en toda su gracia. També s'ha de dir que el joc és molt críptic. Si et vols enterar bé de la trama, has de llegir molt, hi ha un còmic i hi ha els típics nois a YouTube que desgranen tot el lore i la veritat és que està molt guapo. Las amanecidas del milagro os están esperando. Hasta entonces, penitente. Vull dir, la història no té res a veure en absolut amb la Setmana Santa andalusa, ni amb la religió catòlica, ni res. S'inspira, veu d'inspiració, però té absolutament res a veure. Res. O sigui, és un guió original de 100%. Simplement pren l'imaginari i l'utilitza com a recurs. Mira, aquí sí que ens han donat un objecte nou, Azogue. Anem a veure què és això. Això ha d'estar per aquí, no? Ah, mira, aquí està. Esfera de plata líquida tocada pel miracle, portada a custòdia per alquimistes de terres llunyanes quan les rutes seguien obertes i les carretes deixaven esvoranys al fang. En les mans adequades poden treure a relluir les seus latents propietats curatives. Ui, merda, què? Aquí. Espera. Vale, ja sé, tinc que baixar amb l'analògic dret. Curatives, però l'art de l'alquímia es va perdre fa molt temps i si entrem, a més hi ha una llegenda. Sorgeix pels poros de la terra d'entre les lloses, és plata dels ornaments que vol fugir, escapar d'ells i allunyar-se de la santitat.
Es despega, es deslliça, deixant a les figures nues del seu bany, deixant a les obres d'art orfes de brill, de lluentor. Es filtra i oculta sota els nostres peus per després brotllar de nou lliures d'impuresa. És la vostra elecció, fill meu. Recollir-les o deixar-les estar. Més cuida't de l'ús que els hi donguis. Vale. Això, vale, objectes clau. O sigui, és com si fos una clau per obrir a algú. Ok. I aquí, ara ens equiparem l'habilitat per poder escoltar els morts. Ens desequipem això... Qui no ens agafa més a prop aquesta? Ens desequipem aquest un moment i anem a veure què s'explica. Sento passes a dalt, més enllà de les arrels. Sento una respiració erràtica i entretallada darrere de la pedra. Sento els cucs reptant a prop. Venen cap a mi. Quin mal rotllo. Val, tornem a desequipar-nos això i ens tornem a equipar això. Perfecte. Són bastant millors, tot i que el doblatge del Diablo 2 també els recordo molt bons, però és que aquí és que és el que et deia, es nota que el doblatge l'han pogut implementar una vegada el joc ja estava acabat. Llavors, i venut, acabat i venut i a les botigues. Llavors ho van poder fer amb tota la calma, sense presses. I es nota molt, es nota moltíssim. Mira, Déu, gràcies. Com és que està aquí ara? No es posible. Lo que carga con cientos de años de olvido ha vuelto. Ha vuelto. Aquest és l'actor de doblatge que li posa la veu a Kurt Russell. A Russell Crowe, perdó, volia dir. Soy Máximo Meridio de Gladiator. També posa la veu de l'actor de Leónidas de 300, mític actor de doblatge. Hòstia, cauen però d'una sola hòstia. Que bo. El Parry, quin era? Aquest, sí, qui era el Parry? I tant, i el teniu quasi acabat, però perquè... Ui, puta que el va parir. De fa temps o d'ara que fa poc el vau reprendre? Vale, llàgrimes d'enmenda. Puta mare. Puto fang dels collons. De fa temps, vale, l'haureu de reprendre, doncs. Home contra, que li he fotut. Ai, a Parry, que li he fotut. És que me'n recordava que aquest terra es trencava. Que bo. Mira que el vaig jugar, l'any 22 el vaig jugar, aquest joc. O el 23? Jo crec que va ser el 22, O sigui, imagina't si fa temps. Vale, és veritat que per sortir d'aquest fang necessito equipar-me. Sort que ho porto. Què era? No... Aquest. Vale, em desequiparé aquest i m'equipo aquest. I ara ja puc sortir del fang. Oh, un bagul. Vale, nus del cordó del rosari. Nus del cordó fet amb fils d'hàbits de monjos difunts en èpoques antigues. Vale, un altre objecte clau recuperat. Sí, no, ja et dic, jo crec que va ser l'any 23 que em vaig passar el joc aquí a Videoviciats. O el 22. Oh, com es feia? Merda, m'he equivocat, és la X. Volia fer-li el Fatality. Hòstia, és veritat, els querubins. Los querubines. En tenim un. No, dos. El primer el devia agafar. Li vull fer...
Oi, que no m'havia donat compte que estava quasi... que és un normal, no m'havia donat compte. No estava mirant la vida. Joder. Avui el directe està sent lamentable, però bueno. Ai. Almenys hem solventat el tema de l'àudio. I el cable, el cable HDMI. Ha sigut canviar-lo? És al revés, primer... Ah, no, ho has ficat bé. Vale, Tània. Ah, li vull fer un fatality. Pensava que era primer l'admiració... No, sí, ho havies ficat al revés, veus? Ah, això. I després ho has ficat bé. En aquest cas, perfectament igual el Blasphemous a Switch que a les versions de consola gran. Hi ha d'altres casos que no. Com per exemple el Ninja Gaiden nou d'aquesta mateixa gent, dels de Game Kitchen. Inexplicablement funciona pitjor a Switch 1 que a les noves consoles. Jo crec recordar que aquest joc era igual... donava igual la versió. Crec recordar, Molt bé, doncs que vagi bé el gameplay. Ens deixes de font. Perfecte, moltes gràcies, Ravero. Intro. No hay respuesta a nuestra súplica. El milagro nos ha abandonado. Y mi trono ornamentado da la espalda a los que aquí esperan. Vale, ja hem arribat al poble d'Albero. Sí que és veritat que els Priedie eren així des del principi, sí, no? Sí, no... Aquí estan els leprosos. Compungido corazón sea, penitente. Bienvenido a la villa de Albero, refugio de esta humilde cofradía, clamada de los besadores de llaga. És el que et deia, Ravero, del doblatge, en aquest cas que parlen en andalús? Pocos quedan aquí con fuerzas para usarlo. Bastilso es mi nombre. Queda auténtic, queda brutal. Somos pocos los que ya quedamos en el cuidado de los enfermos y dolientes. Con piadosos ósculos bendecimos las heridas del que pida nuestro amparo. Y así, a merced del milagro, quedamos los unos y los otros. I hi ha una dona més en van al joc que parla igual que la Lola Flores, però igual, i queda brutal, que és una senyora que ven. El tiempo ahí fuera transcurre extraño en atardeceres, que no nos es menester contemplar. Vale, fes, no Pero vull. si vuestra penitencia os lleva bajo dicho cielo, tened la caridad de traernos algunos ingredientes para nuestros ungüentos. La voluntad en el milagro os mostrará cuáles son. El tiempo ahí fuera transcurre extraño, pero si vuestro compungido... Cap aquí baix, si no recordo malament, hi havia una sala d'aquelles on se podia fer alguna cosa. Hòstia, és que recordo, però... Exacte, hi havia aquesta sala. Això és per millorar... La mea culpa era? Sí. La cosa és que ja la tenim millorada, no? Ah, bueno, ens falta això, el miracle sagnant. El càncer no, bueno. Arriba a la maestria en la tècnica de llançament de sang beneïda.
Després del llançament, el projectil causa una explosió sagnada al punt més allunyat de la seva trajectòria, provocant dany addicional i consumeix fervor. 20.000. Bueno, doncs és l'única cosa que ens queda per comprar. Va, ens queda encara uns quants punts per arribar als 20.000. Vale, això ho recordava, que aquí, jo recordava que per aquí es podia passar. Efectivament, i sí. Perfecte. Ah, mira, una merda d'aquelles, que em sembla que era aquí dintre, no? Els trossos de persona. Trossos d'os. Sí, els trossos d'os. I aquí està el senyor aquest, el capellà aquest, enmig de la sorra. Este humilde servidor os saluda, penitente. Bienvenido al osario de los que serán eternamente recordados. He de dir que el fet d'haver reprès la sèrie tant de temps després, millor, perquè com que estem fent un Game Plus nou i estem parlant... Mi quehacer no es otro que el de dar amparo a todos y cada uno de los restos óseos que aquí esperan bajo los impalpables velos del polvo. Doncs això, com que estem parlant amb els mateixos paios que ja vam parlar i moltes coses de les que farem ja les vam fer, no es farà tan pesat, no serà tan... Hosti, això ja ho vaig veure ara fa poc. I inclús per mi a l'hora de jugar-ho. No importan los años, los siglos que pasen. Los huesos nos siguen hablando con sus crujidos, con sus silencios. I al final requete bo, al final verdader, és el que... El verdader, ja ho diu la paraula, i és el que empalma amb el Blasphemous 2. Pero estos restos se necesitan unos a otros para poder revelar la verdad que aún guardan. Així que si tot va bé, l'any que ve farem la sèrie del Blasphemous 2. Bueno, aquest senyor, ho acabeu d'escoltar, col·lecciona trossos d'ossos. Solo juntos, en íntima hermandad, obtendrán sus eternos descansos. Por ello, precisan de vuestro favor. Traedlos ante mí y así conoceremos la verdad que callan. Molt bé. 1 i 2. Los huesos os agradecen vuestro favor, penitente en la virtud. Me'n recordo que quan els aconseguim... Traed los huesos ante mí y conoceremos la verdad que callan. Perdó, recordo que quan els aconseguíem tots s'obria aquí una porta, no? Aquesta d'aquí, i lluitàvem contra una senyora. Això era secundari, però molava fer-ho. Vale, hem arribat a l'Aljibe Profanado, però de moment vaig cap a dalt primer. Ah, que guai, l'estic agafant amb moltes ganes, eh? Tot i que avui el directe hagi sigut atropellat i tal, però m'és igual. Tenia moltes ganes de tornar a jugar a aquest joc i passar-me'l ja d'una vegada al final bo i poder jugar ja al Blasphemous 2 també aquí amb tots vosaltres en directe. Aquesta palanca no la podem activar, ja està activada, entenc. Tinc que tirar alguna cosa. Tenia una habilitat que tirava sang o alguna cosa. El New Game Plus no te'l vas veure... Home, si te'l vas passar a la versió 1, jo crec que el New Game Plus te l'has de poder passar també. Ah, no. Quina habilitat era? A veure, un segon. Això era... Les habilitats eren... Aquí, no? No era res d'això? Sí, projectiles, això. Com faig per desequipar-m'ho? Ah, no em deixa equipar! Ni em deixa desequipar! En sèrio?
Quina putada. Ai, calla, aquí. Aquí segur que em puc equipar alguna cosa. Algun projectil. Això era un projectil? Vale, el projectil aquest anava cap avall. No, això tampoc. Mira, això te teletransporta a l'últim Priedier. Clar, igual és aquest. No, això és un teletransport per l'últim que vas estar. Una barrera de rayos. No. No. Jo crec... Aquesta potser? Ai! Joder. Hi ha uns bosses que no vau poder. Bueno, a veure si quan m'hi arribi els hi descobreixo els patrons i us serveix per matar-los. Ah, no tinc prou. No tinc prou. Bueno, per aquí ha d'haver-hi un Priedier d'aquells. No? No tinc prou màgia. Mira, una falange. Va, anem a seguir una estona. Hòstia, vaya gardela. Baixar aquí baix, com era? Clar, no era des d'aquí. M'he caigut als pinxos de miracle. No, des d'aquí no es podia. Hem de vindre des de baix de la dreta. M'encanten els gràfics d'aquest joc. Ara. Ahí està, Fatality. Fatality! Otro Fatality. Venga. Yeah! Brutal, li cauen els budells al terra, sí, m'encanta. És molt didàctic, t'ensenya anatomia. És veritat que el parry d'aquest joc és agraït, és molt fàcil de fer. No t'exigeix molt, en aquest sentit.
El joc és que mola, aquest joc, i el Ninja Gaiden és de la mateixa gent i també té molt bona pinta, però bueno, tan bo com aquest no serà. I tinc moltes ganes del Blasphemous 2, però moltes. Vale, ara sí que sortirem per baix, la zona aquella, no? Merda! Hòstia, m'ha matat. Bueno. I tenia per curar-me, Sempre passa igual. Sempre me passa igual. Mira, aprofitaré... Bueno, no. Anem a seguir, anirem per baix. Sé que al joc es pot ficar un comptador de morts. Habéis llamado al torno de la Orden del Genuino Sepulto. Però no sé com es fa. Sé que el joc ho tenia activat en algun joc. En este lugar reunimos los vestigios de todo aquel que fue separado y olvidado. Y así poder darle santa sepultura, tal como ordena nuestra caritativa regla. Ayudad a esta pobre alma penitente en el silencio. La Orden os bendice. Si falla així... No, té que ser... Aquest cadàver... Perquè, clar, era necessari escoltar el que deien els cadàvers? Imagino que és recomanable, si més no. Què són aquests petits que semblen amagar-se a les sostres? Entre els ornaments dels altars, quan els crido no semblen prestar-me atenció, els cobreixen unes cintes que semblen mogudes per un constant vent invisible i inapreciable. A vegades els sento plorar i d'altres riure. Què sou? Oh, criatures de la gràcia divina. Suposo que es refereix als querubines, no? Ara que no estic en pantanos... Era aquest, no? El dels pantanos? Sí. Va. Vale, això t'avisa de misteris amagats. Això està bé. Bé, m'equiparé això. Anem ràpid. Recordo que aquest atac el feia servir molt i em va molt bé. A més et desplaces ràpid quan el fas. I si l'encertes, ja ho veieu. És que fa molta feina aquest atac. Joder, és que d'una hòstia el que et treuen. Va parir. Em curaré, que si no em passa sempre el de sempre. I el salt cap a baix també, sí, sí. Va. Hòstia, sí que es gira ràpid. La puta que la va parir. Hòstia. Vale, aquí hi ha el que m'ha matat.
Recuperem els fragments de mea culpa. D'una hòstia, és que, clar, com vinc més xetau, entenc, per haver-me passat el joc, al fer el nou Game Plus, vale, hem desbloquejat la drecera, que encara no podem passar. Vale, a cagar la via, sí. Merda, surt d'aquí, que m'atancaran. Sí, de moment passo. Joder, que cabrona la... Ui. Au. I ara, no sé si m'ho sembla a mi, o ens estan donant molts ossos. Vale, això sí que era un rotllaco, volia provar-lo i l'he gastat com un gilipolles aquí. Però pel querubín aquell jo crec que ens servirà. Val. Sí, estem al mateix lloc? Vale, podria ser, ja dic, tiro de memòria i... Pues estem parlant de fa molt temps. Vull un pridie. Pridie. Sí, els ossos, ja t'he entès, Tània. A veure si per aquí dalt n'hi ha algun pridie. Joder. A lo cobarde. Pero seguro, tú. Sí, jo he de reconèixer que també, tot i que fa anys que el vaig jugar... Hòstia, és veritat que aquí era fàcil fotre's una castanya, i morir. Vaig primer a veure si trobo un pridie per aquí dalt. Hòstia, la neu. Però aquí pot ser... Mira, sí, n'hi ha un. Ha! Perfecte. Vale, ara sí que vaig a intentar lo de les plataformes. Aquí hi ha un cadàver. Lo dels cadàvers vaig a passar, perquè al final és lore i és igual, passo d'estar equipant-me cada 2x3. Vale, a veure si ho fem bé. Vale. I vale. Ei, espera, que hi ha la Isa, un segon. Oli està agafant coses d'aquí al darrere i ja està. I no volia sortir en càmera. Vinga. Objecte, llàgrimes d'enmienda. No volia gastar. Vale, el que sí que faré aquí és equipar-me.
Això, per si caic, almenys. No arriba. Bueno, almenys no hi mor. Torno a equipar això. Podria intentar farmejar màgia. De què poquet? Coi, per què a vegades el mato d'una hòstia i a vegades no? Vale, encara no tinc suficient màgia. Joder. Vale, ara ja tinc la màgia suficient per poder fer... Ja tinc la màgia suficient per poder fer l'atac. Llavors vaig agafar el querubín i així ja no tinc que tornar a aquesta zona. Sobretot perquè els salts de les escales... Ai, mira, podria haver matat... Bueno, és igual. Aquesta zona d'escales té una mica d'injúndia. He de dir que, si recordeu, el primer Blasphemous me'l vaig passar amb el mando gatete. Merda. I aquí ara estic jugant amb el mando Pro de la Switch. Llavors, la creueta em va millor, és més gran. Les meves mans són més grans. El mando gatete, les mans eren massa petites. O sigui, el mando era massa petit per les meves mans. I tot i així em vaig passar el joc sencer. Joder. Ah, mira, que bé, és veritat, que si el fragment de culpa quedava en una zona que no es podia agafar, te'l ficaven... Tio, això és el que tenia de pitjor aquest joc. No estava al 100% polit la jugabilitat. Era el que tenia pitjor. I ara ho he fet bé. Ara ho he fet bé. Exacte, i em vaig passar aquest joc amb el mando gatete. I el mando gatete és bastant més petit que el mando Pro. I ara Tània com disfruta cada vegada que moro. Però per què no s'enganxa? Per què no s'enfa... O sigui, abans ho he fet a la primera i ara no hi ha manera. Me cago en su puta vida. Sí, tio. Sí, ja ho sé que disfrutes ja. Ets una sàdica. A veure. Vale, joder. Hòstia puta, ara sóc imbècil, ara no tinc... No tinc suficient... Ah, i no portava equipat. Ja. L'imbècil al quadrat. Imbècil al quadrat. Clar, has de tirar amb el mando cap a dalt perquè s'enganxi a l'escala. Cosa que em sembla bé, que és lo normal. Els Mario també és així, per dir-ho, per entendre'ns. La cosa és... Quan jo he tirat el mando cap a dalt i no s'ha enganxat. I ara, endamunt, he arribat, vale, sí, ho he aconseguit. Sa puta mare. Sí, vaig a buscar... Perquè amb els fragments de mea culpa recupero molta energia blava d'aquella. Bé, ja els he perdut per sempre, no? Com els Souls, o no? Ara sortiran aquí dalt. No, per sempre no els perdo, no? Sí, veus, ara la barra blava, tinc l'esbarzera aquella, no? Les espines. Sí, veus, aquí he recuperat, però... Tot pel puto querubín dels collons, Ai, que no me'n recordava d'aquests dos.
si per aquí hi ha algun monstre que pugui matar ràpid. Descansi en pau. En sèrio m'ha tocat? No s'ho creu ni ella. Aquests que tiren pedres tenen punteria, els fills de puta, Hala, pedrada. Joder. Merda. Ui, estic mort. Clar, ara, fins que no gravin un priede d'aquells, la corona d'espines aquella dels collons no em desapareix, no? Ai... Tinc una habilitat, no? No teníem una habilitat que ens feia viatjar cap a un... Exacte. Gastaré màgia, però bueno, és igual. Vaig a fer una cosa, vaig a ficar aquí que hi ha un querubín. Recupero els fragments i segueixo. És que clar, queda un quart d'hora per les 11. I no he jugat res, no he fet res, no he avançat una merda. Si demà no n'és de matí, seguiria més estona, però com que demà matino farem fins a les 11 i ja està, passa res. Primer capítol una mica accidentat, entre gos i peres, a més hauré els dos directes editar-ho, tallar i juntar per pujar-ho a YouTube, però bueno, és igual, ja ho faré demà. I ja està. Ara, ja no cal anar a buscar... Ah, sí? Encara està allí? Encara s'ha d'anar a buscar igualment? Tio, és que no ho entenc. O sigui, hauria de ser, doncs això, com el Mario, molt més... Ho dic, tio, amb el mando cap a dalt i amb la creueta, no amb l'analògic. És l'única cosa d'aquest joc que no em va agradar. I no és moco de pavo, també s'ha de dir. Perquè la jugabilitat al final és el més important. I és veritat que no és terrible, és veritat que no passa tant, però passa en determinats moments... No sé fins a quin punt és... Perquè jo sé que el joc el van polir. Això ja ho vaig comentar al seu moment. No sé fins a quin punt és decisió de disseny i fins a quin punt és falta de fer-ho millor. Vale. Ah, mira, ole, doncs mira, encara m'ha vingut bé perquè podré fer lo del querubín. No! No me'n recordava que tenia equipada aquesta puta merda. Pues nada. Ya está. Sí, sí. És el que hi ha, Tània. Tu diries que puc anar a buscar tots? A què et refereixes, anar a buscar tots? Ah, tots el que deixes quan mores. Però he mort més vegades i no n'hi ha cap més, no? Ah, sí, n'hi ha un al principi. Hòstia, no el recordava, aquest. Joder. Sí, Tània,
Tota la raó, doncs no ho recordava jo tampoc, això. Vale, avançarem una mica. Toqueu la pera, cabrons. Joder. M'he arriscat, però m'ha sortit bé. Vale, hem desbloquejat aquesta drecera. Que bonic que és aquest joc, tio. El pixel art que té és preciós. El nou Ninja Gaiden també es nota molt que està fet per la mateixa gent. És el mateix motor gràfic, per dir-ho d'alguna manera. I també té una pintaza. Però abans de jugar al nou Ninja Gaiden jugarem al Blasphemous 2. Sí, ja em poso vida ja. Mira, un altre Priediem. Aquest és el pont de Triana, no? Està inspirat amb el pont de Triana. Vale, aquí tenim el Deo Gracias. He aquí la puerta en cuyo bronce se perpetúan los calvarios de los elegidos por el milagro. En ella, el arte de las imágenes para su culto y devoción requieren el auxilio del ornamento. Su esculpida santidad nos observa rígida desde lo alto, pero es el relieve de bronce lo que dictamina quién es digno de cruzar bajo su adornado arco. Encuentra a los santos rostros y el bronce lo sabrá, pues caprichosos son los deseos del milagro. Val, estava pensant, Tània, que potser sí que tenim aquí alguna d'aquestes habilitats. Sí que és per transportar-te entre priedies. A veure. Una canica entregada per agrair la caritat, d'alguna forma... Vale, aquesta estava molt bé, aquesta habilitat, ho recordo. Vale. Añade un impulso adicional en el aire. Això està guai. El doble salto, diguéssim. No, igual encara no podem.
Això ho hauria de mirar bé quines, ara mateix, com que només puc portar dues, quines dues serien les més... les que em farien avançar més de pressa. Aquí ja ho hem mirat abans i cap d'aquestes era. I aquestes és que no me la puc equipar res. Però bueno, ja les he revisat i tampoc era res. I aquí també ho hem revisat i tampoc. Vale, res. Aquí encara no podem passar. He aquí la puerta, en ella su pues. Ah, les has d'equipar en un altar, és veritat, tens raó. Tens raó, era aquí, no? Sí, sí, si vens aquí, o en un altre tipus d'altar. Inventari... No, aquí ja podem. Però hem d'estar amb un priedi, no ho recordava. De totes maneres, si tinc equipat aquell és per algo. Què era això? Augmenta el dany d'atac quan el penitent està a prop de la mort. Bueno, sí. Puede ser relación de la parada, no. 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 És que tots tenen un... Tots tenen un avantatge i una desavantatge. Clar, veus? Aquest, quan golpejo em curo, però els matrassos biliars me curen menys. No. És que crec que aquella que tinc equipada és l'única que no té cap restricció. Exacte, veus? Aquesta no em deix curar. Però reduce la... I diria que aquesta que és l'única... Exacte, és l'única que no té... Simplement ataques més quan estàs a punt de morir, però no té cap restricció. Me la deixaré. Vale, bueno, com que... Dimecres que més seguirem, ja dimecres que ve vindrà una mica més ben preparat en aquest sentit, jo crec. Ja m'informaré una mica millor. Vale, obrim mapa un moment. Podem anar cap a dalt a la neu o podem anar cap a baix a la dreta. Anem a la neu, va. La. Au, basta. Ja tenim més ossos. Vale, aquí podem parlar amb aquest senyor. Corazón contrito y humillado sea, penitente en el silencio. Estáis ante lo que queda de Gémino. No os preocupéis por mí. El frío es misericordioso, pues nos alivia el dolor y nos adormece para llevarnos hacia la muerte. Ara ho miro, Tània. Puede que el milagro del que hablaban los demás haya llegado a mí, aquí, en este férreo sepulcro, haciendo que el desamparo dure más y más. A comprometido lugar dirigís vuestra marcha, donde lo helado se abraza con lo ardiente en comunión. Dejadme pediros el favor de traerme unas gotas de los óleos que una vez salieron de estos olivos helados y acabaron abrasando los rostros de todo piadoso.
que llegaba a la cima. Cap problema. Dejadme sentir ese dolor como mi última voluntad, antes de que sea demasiado tarde para mí. T'ajudarem a Toma morir. esto. T'ajudarem a morir perquè descansis en pau. Vale, el didal d'or, 8. Ahora dejad que mi brazo entumecido se convierta en una rama más de este olivo marchito. Daos prisa. Todavía siento la llamada. Ok, aquí dintre de la campana hi ha com un monstre amb els ulls vermells, no? No m'hi vaig fixar l'altra vegada, o no ho recordo. Dejadme pediros el favor, dejad. Vale, a veure, el didal d'or, ok, és un objecte clau. Anem a fer el que ha dit la Tània, anem a mirar. Cony. Espera. Ja està, perquè em deixi de tindre grit, bufes i deixa de tindre grit. Jo no veig res, opcions de juego. No, això són les opcions. Podem col·locar un marcador, podem ampliar o reduir el mapa, el podem centrar o ens podem moure. I si senyalo un pridier, no passa res. Llavors no, Tània. Des d'aquí no podem fer res. Això és per ficar punts d'interès, diguéssim, col·locar marcadors. No, ara mateix no podem. O almenys jo no ho he sapigut veure. Joder, amb els que tiren pedres, la mare que els va. Au. Està fang. Aquí m'hauria d'equipar això i mirar a veure què hi ha baix. Pot ser, que sigui des del mapa. Mira, veus? Hem arribat aquí. Però jo crec que ha de ser quan ja tinguem un objecte que encara no tenim. Vamos, me dona la sensació que és això. Cura't. Hòstia. Hòstia, hòstia! Merda. Ah! Puta mare. Ja, filla de puta. Ei, en puto sèrio, me cago en la puta. Es nota que fa dies, que no jugo. Que el joc eren putilles, sí que eren putilles. Pubilles, les pubilles de... Ai, les pubilles de la campana. Va parir, me caguen d'eina en tot el que se menea. Vale, ja són les 11. Faig això, recupero la màgia aquesta, descobreixo un nou priedier i allà el nou priedier que descobreixi gravo.
puta, tu has mort. Tio, en sèrio, et treuen un fotimer de vida, Surt. Joder, la vida que treuen. Au. N'hi ha més? Sí. Vale, a veure, aquí hauria d'haver-hi dos d'això, de mea culpa, no? De fragments per recuperar. Ah, vale, aquí està l'altre. Ui. Joder. On sa puta vida. Bé, vaig a recuperar aquest que m'acaben de treure. I avançaré el que us deia. Avançaré fins un nou prèvia i allí ho deixarem, d'acord? I ja dimecres que ve jugarem més calma, més tranquil, tot més bien... tot més ben fet. Que no mato ni aquest. Els tenia que millorar, no? Els prèvia. Joder! Tia puta, tia.